Baixadeta, baixadeta, baixadeta. Estem a Croàcia, a Ston, i d'Ston la cosa més interessant, a part del centre, és la muralla més llarga d'Europa. Són 5 quilòmetres i la muralla és allò. Estem ara. Per què? Estem anat per Has entrat en el pati. Em sembla que l'entrada és per aquí. Ara farem el repte de la pujada a la muralla d'Ston. Per aquí m'estan dient que estic boig. No tenim fe. No tenen fe en mi. Que la faràs tota. Però que faràs alguna cosa, sí. Hombre, pujar i baixar per l'altra banda. Clar, però no tota la volta. Tota la volta tardes molta estona. No? Sí. No sé. I volem anar. Anem a veure. Anem a veure què val l'entrada. Són 10 euros, papa. 10 euros. 10 euros. Disfruta-ho. Comença l'aventura. Elles ho certifiquen, que començo a pujar per la muralla, i el que no faré serà comptar els steps, perquè si no... No, sí. Bye bye. Bé, el que no saben és que ara és pla. Bueno, pla, pujada. Ui. Ja estem a punt de pujar per aquí. O si no, més fàcil, el que possiblement faré és cercar en alguna banda quantes escales hi ha. I així m'estalvio pujar, dic, comptar. Ui, això s'acaba aquí? Ah no, si és per allà. Que tonto! Que tonto! Estic on fire! Estic on fire! Anava a comptar les escales i no, en tinc de més. En tinc escales de més. Vinga! Que som molt bons. Que a nosaltres ens agrada molt pujar escales. Que per això tenim ascensor a casa. Vinga. Ei! Pujo les escales de casa normalment. Les pujo per les escales. No pujo amb ascensor, a no ser que porti pes. Bueno, estem en un bastió. A veure quina és aquesta. Oh!
Allà petit està la Núria. Anem pujant. I ara estem en un altre bastió. Anem a mirar què passa per aquí. Ah, mira les cales aquí. Tira davant. Hi ha molta gent esperant. Des d'aquí hi ha unes vistes força maques. El poble, l'església, el castell aquell d'allà. Aquest dematí estàvem a Dubrovnik, estàvem en un apartament que estava molt bé. Miraré de deixar-lo a la descripció. I un senyor molt simpàtic, l'apartament estava molt bé. I a més ahir que el vam dedicar a la ciutat antiga, a l'Starigrad de Dubrovnik, doncs el senyor ens va acompanyar fins un bon tros en cotxe, tenia que fer alguna cosa i ens va acompanyar en cotxe. I ara estem arribant a un altre bastió. Puc pujar? Hey, nice, oh! Hi ha gent, no? Per allà està... Entre les palmeres està la Núria, o algú que m'ha saludat. Jo baixo. Ara sí, més escales. Sí, estava explicant Dubrovnik. A la tarda vam agafar un tour de Civitatis i molt bé, la noia que es deia l'Anna, que era de Dubrovnik mateix, va ser molt simpàtica, molt amable i ho va explicar força bé. Molt bé, l'Anna, sí, ja li vam agrair i òbviament vam deixar els seus diners per la seva feina. No miro càmera perquè si no m'estimbo. Pont de fusta, esperem que no caiguem i que aguante. I hola! Vinga! A pujar escales. Bé, no és que siguin escales, són... Es va adaptant... Mira! Va adaptant-se al desnivell amb graons que són d'uns 3 metres, però acabo de ficar la pota perquè aquí n'hi ha de més sovint. Entenc que les de Dubrovnik tenen pinta de ser més fàcils, són més planes. Aquí has de ser un aventurero dominguero, un heli del Pirineu, un Enric d'Aventures, un Casaux o unes persones cracs. Normal que no tinc res, ningú a darrere. Continuo. Una vista des d'aquest bastió. Ara arribarem aquí i a veure què trobem. Forat. Els forats aquests que es veuen a la paret
era on hi havia les travesses. I així hi havia diferents nivells. Incrustaven les travesses de fusta en els forats, un a cada banda, i després els diferents nivells eren pisos. La tanca molt segura. Anem a pujar. Això s'ha de fer per trams. Cal fer-ho per trams. Cal fer-ho per trams. Vinga, campeón, que tu arribes. Vinga, campió, que tu arribes. Chinu, chinu, chano. Chinu, chinu, cha. Ai, senyor. Com em penedeixo. S'estava molt bé sense sol. Ja no té una edat per fer el cabra d'aquesta manera, Aquí darrere tenim unes salines. En aquesta banda d'aquí de Stone es dediquen a fer sal. Hi ha una entrada de mar que arriba fins aquí, omple les piscines, i el solete el que fa és evaporar l'aigua i deixar la sal. L'altra banda, que no arribaré, és Mallistone. Mallistone és la ciutat costanera i allà hi ha vives d'ostres. Són famoses les ostres de Mallistone. Però no m'arribaré. Jo crec que com a campió que soc, potser arribo fins aquí dalt. Ara passarem. El que deia, ara em queda aquest tros d'aquí i arribarem fins a les muralles aquelles d'allà que continuen, i quan estiguem allà ja mirarem què fem. Vinga, va, campió. Ets un campió. Aquí hi ha un altre bastió, una altra torre buida per dins. Això és com posar fent penitència. No estic fent penitència. Aguantaré, no m'arrisco. Estem a la part més alta, o arribant. I aquestes són les vistes. Vaig a fer un descans d'uns minuts a l'ombra, allà, i després continuaré una estona més a veure què trobo. Estava mirant el mapa i portem fet uns 400 metres de muralla. Quins 400 metres! I que ens queden uns 600 metres més. Així que, en principi, igual el campió es posa les piles i arriba fins a Mallistone. Ja ho veurem, ja ho veurem. Igual se'm gira una olla i m'arribo. Ara fa molta calor. Quan hem pujat estava núvol i s'estava bé, i ara aquí ja estic suat per tot arreu. Bueno, què fem, Xavi? Anem? Poso la motxilla i seguim. Parafrasejant el meu ídol,
Eli, amb la icònica travessa de les muralles estonianes, enfilem la darrera pujada i començarem la icònica baixada fins a Maleston. Collons, encara hi ha més pujada. No gaire. Té pinta d'estar força reconstruïda perquè es veu el ciment, tot és ciment. Suposo que hauran volgut arreglar tot una miqueta i que quedi curiós i maco. Allò d'allà és Maleston, la nostra destinació. Ja estem arribant. Mira, estic on fire. L'adrenalina, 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 adrenalina, adrenalina. No pares, sigue, sigue, no pares, sigue, sigue. Perquè fa una mica la baixada i és força pla, que si no seria animo, sigue, sigue, animo, sigue, sigue. Baixadeta, baixadeta, baixadeta. Ja està. Porto el Mediamod instal·lat perquè les meves ganes era tindre bon so, poder incorporar un micro exterior, que ara no el porto. Hasta luego. Hasta luego. Adiós. I no el porto per pes, perquè pensava, bueno, ja porto pes, porto l'ampolla de litre i mig d'aigua, el termo, la bossa, la caixeta protectora per la GoPro, 3 bateries, enduro. Una d'elles gràcies a GoPro. Porto cables, una bossa termo amb aigua, porto la meva botella termo de mig litro, porto una samarreta per si un cas, que no serveix per res, porto el botellín, un pito, una cinxa i una bateria externa. I això porto una motxilla, la bossa per si plou, les xancletes aquestes d'aigua, imprescindible a Croàcia, imprescindible. Normalment uns 6 quilos. Yeah! Estem arribant, Ara és tot baixada. Podria haver un tobogan. Aquí darrere hem deixat un altre bastió. Estic al pal perquè es vegi millor. Perquè em vegi millor. Vale. I enfilant la recta final del bastió aquest que estan reconstruint tipus Exen Castillos. Estic on fire. Després estaré on water, a Platanao. Ai, senyor. Hòstia, quina baixada. Bueno, paro de gravar un rato. En un auto nuevo, pero no me importa, porque llevo torta. Atención, un área plano. Hello. Hello. Usted dale para la próxima. Morning. Morning. Goodbye. Están tirando pedras. ¡Ey!
Vaig a lligar-me-la. Vaig a lligar-me, si és així. Uf! No vaig amb bambes adequades per anar fent la cabra. Les meves bambes Colòmbia, que van molt bé, seguint l'èpica travessa de les muralles estonianes. Suposo que vaig bé. I ara què? Per baix, no? No el tornaré a posar, aquí per baix. A veure si trobo una font. Una font. No, tiro cap aquí, però igual no és el lloc més curt per anar. Hola. Estem a una casa antiga. El pàrquing. És que tinc pressa perquè el pàrquing d'aquí 20 minuts bueno, que no arribo, però bueno, ja... Que xulo! Foto. M'he arribat fins al port, he fet una foto i ara em fico cap a dins que fa molta calor. A veure si trobo alguna font per remunar-nos. No. No hi ha font aquí. No hi ha ni una font. Sí, aquella es diu Villa Coruna. Ui, tenia torçat. Fa calda. La Núria i la Neus em mataran. Bueno, paro de gravar. Sortint del poble. Ara arribem a la carretera. I hi ha tot com una mena de passeig al costat de la carretera pels campions que han fet la ruta d'anada. Ui, no, això és el cementiri. De moment no vull entrar. Tot el respecte. Doncs això, els campions que han fet la ruta d'anada i que no faran campions també la ruta de tornada per les muralles, vull dir. Així, més que res per tindre una vista, un altre punt de vista de les muralles. M'agrada, Eli, m'agrada observar la natura, observar les construccions humanes des d'una altra perspectiva. És molt interessant. D'haver fet una parada d'avituallament, que han sigut 3 minuts. Vinga. Anem xino-xano, més xino que xano, per carretera. Les cigarres em sembla que comencen a fer soroll, a cantar a partir dels 26. Tenint en compte que estan cantant en el bosc d'aquí al costat. Si a dins el bosc estan a més de 26, aquí estarem bueno, ja estem arribant a Stone, no Stone, com diuen molts, és Stone, S-T-O-N. Aquesta és la part de la muralla que m'he perdut, perquè és la de baixada, però ja està bé. Un riuet! El river! No sé d'on surt aquest river.
Ara anem a buscar la família, que estaran sentades prenent-se quelcom. Entrem per dins, que és maco, el poble. Ja heu vist abans el camí d'entrada. Doncs des d'aquí no es pot entrar perquè s'ha d'entrar des de l'altra banda, però des d'aquí surts per aquí. I he fet tot allò que és la part més dura. Tot això és la part més dura. Vinga, anem a veure on s'han posat. Estan en una botiga que es diu Natura Stone. A veure si les veiem. Deu estar en aquest carrerut. A veure. Natura Stone, aquí. Oh, això és un lloc de menjar. Mira, està aquí. Mira! Què tal? Estàvem en aquella taula i pensava que encara trigaries en vindre. Se us ha enviat un missatge que trigava 15 minuts. No l'hem rebut. Pero le rebut fa poc. Papá, aquí la baba acababa de demanar una ostra y estaba cortando las cosas que tenían mala pinta. Menja tu. ¿Sí? No te cambio. ¿Cómo está? ¿Está buena? ¿Te gusta peix? ¿Te gusta cuc? Ja pots pagar. Doncs, fins que arribes a aquelles d'allà dalt, és pujada però dura. Després és un tros pla i després molta baixada. Molta baixada però també graons. Després pujada. Menos mal que no hem vingut. Menys mal. I aleshores No hauríem arribat a la primera part. està arribant gairebé al poble i aleshores estan fent obres i aleshores fan desviar-te pel poble. Bueno, per un camí de terra. I entres al poble i arribes fins al port, que és la foto que us he enviat. Sí. Ràpid. Sí, i del port aquí, bueno, des d'allà fins aquí és 1 quilòmetre. Per I... escales. Per escales. No, 1 quilòmetre per terra. Per terra. És un camí de terra. Bueno, un camí... Tornant per les escales? No, al costat... carretera. Això és trampa. Al costat... Pensava que havies tornat cap a escales. Sí, hombre. Ai, un és un campió, però no tonto. Per això ens havies d'arribar molt aviat, perquè no descansàvem i pujaves, tornaves. Sí, hombre. Per això, pensava que tornaves per les escales. No. És que, papa, si haguéssim vingut la mama i jo, n'hauries cansat de nosaltres, dels ventes que havíem anat. Doncs dones tota la volta i és pujada, després baixes una miqueta. Podem anar cap a l'ombra? I a més t'has equivocat de camí, ja has pujat una miqueta més del que tenies que pujar. Sí, anava on fire i m'he pujat un bastió, aleshores de seguir pel camí. Jo sé, jo t'he vist. I aleshores, quan puges fins a la primer que fa així pla, és increïble. Però després, allò és una miqueta de pujada fins a aquella d'allà, que després ja és una altra vegada baixada. Home, no. He pogut fer així de ràpid i tot això perquè et feia il·lusió i tenies ganes de fer-ho. Ja veuràs el vídeo. Què passa? I en el pàrquing finalitza la gran creuada
murallana estoniana. Anem al pàrquing a descansar una mica.